Hefest era fill de Zeus, era ferrer i treballava en la seva farga. Aquesta farga estava situada en una cova molt fosca, en una illa de Lemnos, i s'assemblava molt a l'infern. El foc sempre estava encès i el ferro irradiava una calor molt insuportable. Amor Hefest, si et faig una pregunta, la respondries sense enfadar-te? Prova a veure, si no m'agrada respondré com si fores un pot de llanda. Perquè si ets fill de Zeus, el déu més poderós de l'Olimp, has de treballar en aquesta cova tan obscura i tenebrosa? Estic molt de gust treballant en aquesta cova dia i nit sense parar. Si em permets insistir, no sé per què un fill de Déu ha de treballar. Jo visc molt feliç allunyat de mon pare i els meus germans que s'agulen de mi perquè sóc llei i coll. Parlant del déu de l'Olimp, la porta s'està obrint. En aquell moment va entrar el déu de tots els déus, Zeus. Estava disgustat amb Prometeu, el tità. Prometeu era fill del déu del cel, Urà, i la deessa de la terra, Gea. Bona vesprada, Hefest. Bona vesprada, pare. Què fas per així? Prometeu m'ha enganyat. Com pot ser això? Primer m'ha deixat sense carn, després ha pujat a l'Olimp i ha tornat el foc als homes. Em sap greu i s'ofensa sobre la teua divina persona. Més greu li sap a ell que està encadenat a una muntanya del Caucas. Aleshores ja està tot arreglat. Ni pensar-ho, ara m'haig de venjar també als homes. M'ajudaràs? Per descomptat, pare, digues què vols que faci. Vull que crees una dona. Una dona? Cap dona xafat encara a la terra. La utilitzaré per a venjar-me dels homes. Ha de ser extraordinàriament bella. Fes-la semblant a Afrodita. Hefest va modelar una figura en argila a imatge i semblança d'Afrodita. La bellesa d'aquella nova criatura era tan enlluernadora que Zeus va quedar impressionat. Amor Hefest, has creat una dona bellíssima que despertarà la passió en els homes. Com l'anomenaràs? El nom serà Pandora, que significa plena de dons, perquè estarà dotada de tots els dons imaginables. Per infondre vida a la figura d'argila que havia fet Hefest, Zeus va cridar els quatre vents, el de l'est, el de l'or, que duia el fred, el del sud, que duia la calor, el de l'est, que duia les penes i les alegries, i el de l'oest, que duia paraules, moltes paraules. Narrador, però això es diu que les dones no callen ni davall de l'aigua? Després va convocar la resta de déus i es va dir: Vull que concedi a aquesta dona tots els dons que pugui atendre un ésser humà. Intel·ligència i picardia. Habilitat per a teixir i llaurar la terra. Fertilitat per a tenir molts fills. Un somriure molt amable i una bona veu per a cantar. Els déus obeïren a Zeus i li van infondre totes les gràcies i els dons més ballats del món, tal i com havia ordenat. Ara ja estàs preparada per anar als homes. Per abans et faré un regal. Servent, porta la capsa. Aquí tens aquesta capsa, amb la clau que l'obri. Tinc Pandora, és el meu regal. Gràcies, Zeus. És molt bonica, però ja vinc. Més val que no ho sàpigues, Pandora. Ara m'has de prometre que mai en cap cas obriràs aquesta caixa amb la clau que tens penjada al coll. Ho promet, Zeus. Mai en cap cas obriré aquesta causa amb la clau que m'has pensat al coll. Tens la meva bendició. Per cert, se me olvidava. Gràcies, Zeus. Per tot el Zeus. Ara ja estàs preparat per anar a la Terra. Hermes t'espera per a dur-te a la Terra. Amor Zeus, quin ha sigut el darrer present que li has fet a Pandora? Li he donat l'últim do, el més perillós, la curiositat. Vinga, Gandul, aquí és hora d'irse don. Tornem a la feina. Hermes, missatger dels déus, va conduir Pandora fins a la terra i la va deixar davant de la casa del tità Epimeteu, germà de Prometeu. Quan Epimeteu va veure Pandora, va quedar enlluernat i va decidir casar-se. Prometeu va advertir al seu germà que no es fiara dels regals de Zeus i que la dona era un castig en lloc d'un regal. Però Prometeu ja estava tan enamorat que no li va fer cas al germà i es va decidir casar-se.
Andorra, m'has molt feliç casar-te amb mi. Ets la dona més bella, més alegre i més treballadora. Soc molt afortunat de tinc al meu costat. Jo també sóc molt feliç al teu costat, esforç meu. Per què dus una clau penjada al cor? Aquesta claueta obre la capsa que mana els seus abans de venir a la Terra. I què conté la caixa? No ho sé, Zeus em va fer prometre que mai en cap cas l'oblidia, passara el que passara, però jo no puc frenar ja per més temps la meva curiositat. Necessito obrir-la ja. O em tornaré boja de pensar que puc haver a l'Iris. Aleshores, Pandora va obrir la caixa i a l'instant va alliberar totes les malalties del món. Zeus, per venjar-se dels homes, havia tancat dins de la caixa totes les desgràcies, la mentida, La tristesa, l'angoixa, l'odi, els vents van escampar les desgràcies alliberades per tot el món. Zeus, i de seguida, es van començar a escoltar lamentacions i plors de dolor. Zeus finalment havia aconseguit venjar-se dels homes. La Terra hauria quedat totalment destruïda si no fos per l'última cosa que va eixir de la capsa, l'esperança. Hefest l'havia col·locada d'amagat de Zeus al fons de la capsa perquè estimava Pandora i no la volia veure morir. Gràcies a l'esperança, els homes poden seguir endavant malgrat totes les desgràcies perquè tenen esperança en una vida millor sense dolor ni malalties ni ni guerres. guerres.